Hola, jo m'entreno una mica i estones si fa bo jugo a la xaranca a la terrassa amb la meva germana. I vosaltres què feu? Adéu. Jo jugo a bàsquet amb la meva família. Jo m'he buscat la manera de fer exercici i entrenar bàsquet. I tu, què fas? Hola a tots, aquí seguim confinats i seguim entrenant. Vinga. Us torno la pelota.